Club Tenis Sabadell patrocina aquest espai. Honor, arlequinades i arlequinats. Doncs sembla que per fi aquest dimecres tornarem a jugar. L'equip intenta no perdre ni la forma ni la tensió després de dos partits ajornats per Covid i les constants aturades. I pel mig el mercat d'hivern que afronta la darrera setmana. Dilluns vinent a les 6 de la tarda s'acaba el mercat de fitxatges. El Centre d'Esport Sabadell s'esforça per poder fitxar un central, un extrem i un davanter. Dels tres, jo asseguraria ara mateix que dos fitxatges hi haurà. El tercer veurem. Recordem que el club té una fitxa per la lesió de Morgado, una per la rescisió del contracte de Gavarre i una de sub-23 que està lliure des de l'inici de temporada. Per cert, després en parlaré més àmpliament, però del mercat francès podria arribar un fitxatge dels de la part de dalt, és a dir, extrem o davanter. L'operació està molt avançada. Però us puc també assegurar que fins que no s'acabi el partit davant de l'Alcoyano no es farà públic cap fitxatge per no destorbar l'equip davant del retorn a la competició amb la necessitat imperiosa de guanyar. Avui al plató de l'Arlequinat, dos històrics del nostre club que es retroben. El nostre gran capità i membre del Consell Consultiu, Lino Gutiérrez, com estàs? Hola, bona tarda, molt bé, molt bé. Gràcies per venir, perquè així recordarem aquells inicis del 90, quan el Centre d'Esport Sabadell doncs, tenia a Lino i a Manolo Sánchez. Manolo, segon entrenador del Sabadell, benvingut a casa, a aquest plató de l'Arlequinat, com estàs? Gràcies, Xavi, per invitar-me. Què en diries, Lino, de Manolo Sánchez, així d'entrada? Quins records tens? Pues, a ver, yo, si lo tendría que definir de alguna manera, era bona persona. Bon nano, bona pasta, senzill, humil, i com a futbolista no parlaré d'ell. La mateixa línia, com que parlo com a persona, no? Disciplinat, seriós, saber estar en el seu lloc, això és el record que jo tinc de Manolo i em sembla que són unes bones paraules, perquè és el que tinc. De sempre, amb el Manolo, ja fa molts anys que no es veien. Lògicament, ara quan ha tornat i ara d'entrenador, pues una alegria molt gran. No? Però el record que tinc és això, un bon nano, una bona pasta, i això suposo que no canvia amb els anys. Avui a l'Arlequinat volem conèixer a fons qui és Manolo Sánchez Ramírez, sabadellenc. Manolo, tu ets de la Creu de Barberà, del passeig de Mugàvers, per aquella zona. Sí, Francesc Casanya, la calle que baja. Tu vas néixer al carrer Francesc? Sí. Era el meu avi. Ostres, impressionant. Doncs tu vas néixer al carrer, bueno, vas viure al carrer que porta el nom del meu avi. Ho sento, però ara m'he quedat una mica descol·locat perquè, doncs, mira, ja veus que tenim encara més relació. Sí. Doncs del carrer Francesc Casanyes, a la Creu de Barberà, i tu fas tota, diguem, tota la fase de futbol base, menys el darrer any, al mercantil. Sí, yo desde pequeñito, desde Benjamines ya entré en el mercantil cuando jugábamos en la Plaza del Trabajo y hasta juveniles que ya me fui a jugar a la Peña Merengues y de la Peña Merengues pues ya me cogió Julià para el filial del Sabadell, que estaban en preferente, una categoría era bonita y jugaban en la Creu Alta y era un atractivo para todos los jóvenes de la ciudad poder jugar en la Creu Alta y de ahí pues la fortuna de poder compartir vestuario y campo con este referente que está a mi lado. Estem veient cròniques dels partits de la penya Los Merengues que va arribar a regional preferent, els entrenaments al bosc de Can Déu. Lino, com ha canviat tot això, eh? Molt, camps de terra, eh? Vosaltres sou els dels camps de terra, jugar en camp d'herba, arribar al Sabadell, això era important, eh? Sí, no, el camp de terra, lògicament, a futbol base sempre. No? Jo vaig tenir la sort de començar a jugar molt jovenet al primer equip i ja vaig jugar en gespa natural, però la veritat és que els temps han canviat per millor, està claríssim, però bueno, eren una mica més durs, i si parlem més enrere, doncs més durs encara, no?
Recorda Manolo Sánchez quan va debutar amb el Centre d'Esport Sabadell? Sí, i tanto. Un partit contra el Sestao en casa i, bueno, una il·lusió tremenda i complir un sueño para un jugador como yo de la ciudad, porque como bien has comentado antes, aunque soy de Sabadell, no soy cantera del Español, no soy cantera del Barça, yo soy cantera de la ciudad. Entonces, un momento inolvidable. Ara t'hem vist amb la samarreta del Figueres, que és on vas anar després d'estar al Sabadell, que ara explicarem per què te'n vas, no tu i molts altres jugadors, perquè vas viure un moment molt complicat de la història del Sabadell, però anem a lo positiu, no? Aquell dia que debutes a la nova Creu Alta, el gol el va marcar Ramon, que empatava el gol que havia fet només començar el partit al Sestao, en un dia que van jugar el Barran, Arturo Reynoso Saura, Manolo Sánchez, Gallar, Izquierdo Lino, Ramon, Barberà i Roberto, no? Sí, si no m'equivoco. I a tu et va substituir Joaquín Peñalver, al minut 88, perquè aquella època hi havia molts jugadors de Sabadell, però també de Terrassa, és a dir, que jugaven al Sabadell. Després d'aquell debut, que era la jornada 30, en concret el 14 d'abril de 1991, et vas haver d'esperar els tres últims partits per tornar a jugar contra el Celta a casa, amb una gran victòria 3-0, a Salamanca amb gol de Joan Barberà, a l'El Mático, 0-1, i el partit dels amics, Palamós 0, Sabadell 0, i així es va confirmar que el Sabadell i el Palamós es van salvar. Julià García, per tant, ha estat per tu un entrenador important, no?, en els teus inicis. Crucial. O sea, deportivamente, mi carrera como jugador está marcada por él. Él me tuvo de juvenil en el mercantil. Él fue el que me trajo al filial del Sabadell, cuando yo estaba en los merengues. Y él fue el que me empezó a subir a entrenar con Lino y con todos, cuando faltaban jugadores para completar los partidos de los jueves, ¿te acuerdas, Capi? Y él fue el que me dio la oportunidad de debutar contra el Sestao. Doncs en un programa dedicat a Manolo Sánchez no podia faltar també que ens traslladéssim a Sant Cugat per també tenir l'opinió del que va ser l'entrenador del primer partit, dels primers partits de Manolo Sánchez com a jugador en el primer equip del Centre d'Esport Sabadell, Julià García. Bona tarda, companys. Manolo Sánchez, parlem de Manolo Sánchez. Un bon jugador, un bon tècnic que serà segurament, o ja ho és, i a més una bona persona. Nosaltres amb el Sabadell, crec que la seva carrera va començar al mercantil, Penya Los Merengues, que llavors el vam firmar pel nostre mater. I en aquella temporada que jo vaig agafar el primer equip, les seves virtuts com a jugador i com a lateral esquerra, el vam passar al primer equip uns quants partits. I el seu debut crec que va ser la jornada 30, amb el Sestao, que vam empatar a casa. I teníem dos laterals molt profuns, l'Arturo amb un costat a la dreta i ell a l'esquerra, amb els centrals, el Saura, Gallà i el Quiel. Sembla que era la part defensiva nostra d'aquell partit. Ell ens va ajudar als últims tres partits també, que vam arribar a salvar el descens al camp de Salamanca i després amb el Palamós. Bueno, que segueixi la teva trajectòria, tal com l'has fet fins ara, un amant del futbol. Adéu-siau. Menotti, Menotti, com li diem tots els bons amics de Julià García. Lino, personatges que potser, perquè a la seva època no hi havia xarxes socials, no hi havia tants canals de televisió, no han tingut el reconeixement que potser es mereixien per tot el que van fer pel club en els moments complicats que van fer-ho. Sí, sí, home, durant molts anys hi ha moltes persones que han passat per l'entitat i lògicament no té aquesta visibilitat, aquesta transcendència que pot tenir avui dia. Però la tasca que s'ha fet internament són moltes les persones que, bueno, Julià García ha estat en diverses etapes i és un potser un d'ells i molts jugadors. Ara estem veient imatges del dia del teu homenatge a Lino, que vaig tenir la sort de poder presentar, on Manolo Sánchez també veu cares que en el seu dia van formar part de les plantilles del Centre d'Esport Sabadell, que ell va jugar. Aquí veiem Arturo, amb el braçalet de capità, Arturo Pérez Medina.
Ara tu portes el nom, perdó, la grada del Gol Sud porta el teu nom. És molt important que el Sabadell tingui com a segon entrenador una persona de Sabadell que pot ajudar en aquests moments, encara que això no, Manolo no està aquí perquè sigui de Sabadell, sinó perquè forma part del tàndem tècnic que encapçala Pedro Bonitis. Però el valor emocional de Manolo tornant a Sabadell segur que ajuda. Sí, sí, sí. Jo estic convençut, està clar que per Bonitis ha vingut el seu equip tècnic, però Manolo i a més la gent que el coneix, no? Sabem lo que la seva forma de ser i tal. A mi quan em vaig enterar de que ell venia de segon, bueno, particularment i personalment, lògicament, em va fer molta il·lusió. Però de cara a la gent, a l'aficionat, que una persona de Sabadell que torna després de molts anys i que en un moment de, bueno, que el club necessita de tots, pues, lògicament és un plus afegit més que una persona que no és de la ciutat. Jo crec que ell farà molt més, si pot, per lluitar pel club, que altres persones que lògicament només tenen el tema professional, que ja és molt. Ell té l'afegit de sentir-lo, de ser de la ciutat, i això no té preu. Penya Los Merengues, 3 temporades, vas al filial del Sabadell, 3 anys al Centre d'Esport Sabadell, vius el descens a segona B, amb Manolo Sánchez, el descens administratiu a tercera, i esclar, te n'has d'anar. Te'n vas a Figueres per això, per mantenir-te com a mínim doncs, jugant a segona B, no? Clar, eso fue lo más difícil, fue aceptar que tienes que irte por edad, por proyección, por profesión. Eran 2 descensos de categoría y bueno, pues era muy complicado de poder, digamos, gestionar deportivamente. Y me fui para Figueras con varios compañeros de la plantilla. Con Priego y Ramón. Con Priego y con Ramón, y allí, bueno, estuvimos un par de años pues, disputando playoffs de ascenso a Segunda División A, hasta que ya, pues finalmente, pues tengo que salir de Cataluña al sur a jugar al Murcia. Y te vas al Murcia y te quedas en Murcia, sí. Y empieza el festival. Murcia, Lorca, Ciudad de Murcia, Mazarrón, Villarrobledo. Tu has vestit 9 samarretes, has jugat 46 partits a segona A, 160 a segona B, 5 a tercera, 2 a preferent i 1 a primera regional, segons les dades de trajectòries futbol de l'amic José Sac. Amb 5 ascensos, amb la Penya Berengues a preferent, amb el Murcia a segona B, amb el Lorca a segona B i amb el Ciutat de Múrcia a segona B i a segona A. Sí. ¿Qué tiene Murcia para que se quedara con Manolo Sánchez? Te había aprovechando el frío que está haciendo estos días en la ciudad. Te diré que un clima privilegiado. O sea, Murcia, no solo profesionalmente para un jugador de fútbol, tiene muchas oportunidades. Está el Murcia, está Hércules, está Elche, está Almería, está Albacete. Profesionalmente hay una gran variedad de clubes en los que poder jugar. Y luego está pues, un poco la idiosincrasia de la ciudad y el clima, que es privilegiado. Desde las zonas, junto con Almería, que tienen unos climas así más suaves en invierno. En verano no, en verano hace muchísima calor, pero tiene inviernos suaves y hace bueno, una buena calidad de vida y se vive mucho el fútbol en todo el sur. Y eso hace que bueno, pues, te arraigues allí y acabes pues, bueno, pues 27 años que llevo allí. ¿Profesor de profesión o entrenador de profesión? Entrenador de profesión. Entrenador sí. De profesión. Per tant, deixem la part de la docència, que l'has de fer servir molt amb un vestidor. Claro, claro, porque algunos son como niños. Y hay que dedicarles. Sin duda. La temporada 2005-2006 a la Unión, on hi vas estar 3 temporades, a l'Àguiles, al Moratalla, al Jumilla, i aquí la 11-12 te'n vas a viure una gran experiència a Tenerife amb el molt bon amic meu, Antonio Calderón. Sí, sí. I fins i tot hi deixes alguna cosa a Tenerife. Sí, sí, mi pareja és d'allí, des d'aquella època, i bueno, Tenerife fue una experiencia de las que profesionalmente marcan, porque el Heliodoro es mucho Heliodoro y lleno es algo que realmente te hace sentir futbolista de verdad. Si, como nosotros siempre decimos, si ahí quieres el balón es porque
porque has nacido para esto. ¿Estuvisteis a punto de subir? Sí, nos quedamos en la última eliminatoria con la Ponferradina de ascenso. Tenía la Ponfe mantenía el bloque de segunda A y en el último partido, pues bueno, nos quedamos ahí. El fútbol tiene estas cosas, los playoffs son temibles. Tornes a Múrcia i entres a l'UCAMP. Estàvem veient imatges abans de la temporada 12-13, després passes pel Cádiz com a secretari tècnic, pel Granada, te'n vas de segon entrenador a l'Uruguai. Explica-me-lo, esto. ¿Qué hacías la temporada 16-17 en Uruguai? Me fui de segon entrenador, però me fui más a la secretaria tècnica del club, perquè... el fútbol, en nuestro fútbol los jóvenes que van subiendo son mucho mejores que nosotros, pero se ha perdido algo por el camino, o sea, cuando ganas algo irremediablemente por otro lado pierdes, y entonces ese jugador de calle, ese jugador racial, ese... cuesta de encontrar ahora mismo en nuestro mercado. Son mejores futbolistas, pero ese perfil cuesta. Y en Uruguay todavía hay. I després de l'Uruguai, tornes a Múrcia, estàs a l'UCAM. Ja és com Pedro. Ja és com Pedro. Però, perquè tu fuiste unes quantes jornades, com he dit antes, primer entrenador de l'UCAM, en aquelles èpoques que l'UCAM canviava d'entrenador cada setmana, que dic jo, perquè crec que la teva temporada potser veu ser 5. Sí, pot ser, sí. Sí, sí. I aquí com Pedro, i com et coneixes amb Pedro, amb qui estaràs a l'UCAM, amb qui vas a Badajoz i ara a Sabadell? Pues yo tenía muy buena relación en la UCAM y la UCAM había cesado al técnico y a través de un compañero mío que es de Santander y amigo de la infancia de Pedro, pues a Paco Cobo, le comenté, digo, habla con Pedro, a ver si podría estar interesado aquí en venir, porque están buscando un técnico, y así poquito a poco lo conocí, lo trajimos a Murcia, y a partir de ahí empecé a trabajar con él, y hasta la fecha. La funció de segon entrenador, Manolo Sánchez, si haguessis de resumir-la una mica ràpida, és a dir, tot el dia al costat del primer entrenador, què ha de fer el segon entrenador? Es ir reforzando todo lo que él quiere. O sea, tú como segundo entrenador debes conocer la idea de tu técnico, lo que él quiere en cada faceta del juego, en cada línea. Entonces, todo aquello que él transmite o quiere que el equipo haga es ir reforzándolo en cada tarea, en cada acción, en cada partido, darle sentido y darle consistencia a la idea del juego del equipo. ¿Y qué pensará Pedro Munitis de Manolo Sánchez? O escoltem. Bueno, para mí es un lujo tener a Manolo en cualquier club, por su conocimiento de fútbol, por su experiencia, por lo que me aporta a nivel afectivo. Para mí tenerlo es un lujo. Tenerlo en Sabadell aún más, porque si habitualmente me da el 100%, aquí me está dando el 300%, porque bueno, es el club de su vida, lo conoce perfectamente, lo ha mamado, conoce la ciudad y bueno, pues te da mucha tranquilidad. Creo que es muy importante el tener a alguien cerca que conozca como él conoce tanto el club como la ciudad, con lo cual, bueno, seguro que es imposible que salga mal. Ei, que vi riure Munitis, Manolo. Sí. Això és notícia. Sí, le saco sonrisa. De vez en cuando le saco sonrisa. Clar, Pedro Munitis i Manolo Sánchez, que són un tàndem, però ara és un trio, això, perquè viuen junts. Pedro Munitis, Manolo Sánchez i Josh Junkers. L'analista, el Jocelyn, el francès. Clar, todo el día juntos. Sí, es que para sacar esto hay que estar todo el día. Todo el día pensando, todo el día trabajando, todo el día planificando supuestos que nos podamos encontrar y entre todos vamos sacando el trabajo. A mí se me plantea una duda y entre los dos
lo comentamos y vamos buscando siempre pues la mejor solución o la menos mala. Cal aclarir que és lògic que passi això perquè Pedro Munitis no ha portat la seva família perquè no sap els mesos que estarà aquí, com hem explicat, la companya de Manolo Sánchez és professora universitària, això ho explico ara, a Tenerife, per tant, tampoc ara està per deixar la feina, vull dir que no i Jos és molt jove, i per tant, doncs, millor que estigueu tots junts, perquè així us lleveu, aneu a la Creu Alta, prepareu l'entrenament, perquè el dissenyeu cada dia allà on entreneu vosaltres, poseu les cintes a terra, poseu les estàtues, poseu els pals... Está todo planificado. Pero, ¿esto lo habéis hecho siempre en todos los equipos? Siempre, siempre. Desde que yo trabajo con Pedro, no hay otra forma de entender esta profesión. O sea, todo tiene que estar perfecto para que el jugador se contagie. Si el jugador no ve un trabajo por tu parte, es difícil exigirle. O sea, lo único que el jugador sigue es el ejemplo. A la vostra època, quan jugàveu, això passava? No, oi? D'entrada, moltes vegades no hi havia ni segon entrenador. Esto es curioso, pero lo que hablábamos antes de las cosas como han cambiado, ¿no? Antes había el entrenador y había otra persona que le ayudaba, que, bueno, cuando empezó Julià, por ejemplo, él estaba allí de segundo y luego estuvo de primero y tal, pero... Y estaba Jómez, el masajista, y esos eran los preparadores físicos. Ahora vas al campo del Sabadell verlos entrenar y tienen allí 7, 8, 9, 10 personas, no sé cuántas, ¿no? Pero... Es un Sabadell que es modesto, imagínate los profesionales estos. Bueno, gracias a Dios ha cambiado mucho y la calidad de entrenamiento, la calidad de control, todo eso ha cambiado a mejor muchísimo. El dia que es va fer la roda de premsa de presentació estaves molt emocionat, Manolo, perquè, clar, podia haver estat Pedro Munitis o podia haver estat un altre entrenador qui intentés recuperar el bon camí del centre d'esport Sabadell després que Antonio Hidalgo i el seu equip havien arribat a una situació que, com passa, també t'ha passat a tu moltes vegades com a entrenador, els entrenadors sabeu el dia que entreu, però no el dia que sortiu, i moltes vegades els temps són curts, no? En aquest cas, Antonio portava molts anys aquí, com esperem que vosaltres pugueu estar-hi molts anys. Quin record tens quan et diu Munitis, oi, que m'ha llamat del Sabadell? Buf! Fue un golpe nosotros por nuestra profesión más o menos vamos trabajamos los equipos antes de que nos puedan llamar. Cuando tú un entrenador en paro no está nunca, está viendo equipos, está llegando visualizando situaciones, y bueno, el Sabadell, cuando veíamos que la trayectoria era tan peligrosa, pues también se dio la posibilidad de que nos podrían llamar. Pero no acabas de... O sea, yo en mi pensamiento era a ver si encuentran a alguien que saque el equipo. O sea, yo desde Murcia sufría por la trayectoria del Sabadell y me preocupaba a ver si pueden salir, pero el día que nos llaman y nos dicen, pues bueno, hay una posibilidad de ir, fue, bueno, un golpe de los que hacía mucho tiempo que en esta profesión no tenía, desde que jugaba casi. Has tingut temps per passejar per Sabadell, vius a prop de la Rambla, el carrer, bueno, no diré el carrer perquè no falta que digui el carrer, no, la família, els coneguts, has recuperat velles amistats? No, lo único que he conseguido, Xavi, lo único que he ido 3 días a comer con mamá, 3 días desde noviembre, y mi paseo es, pues, cuando salimos del estadio de trabajar, me vengo caminando desde el estadio hasta aquí abajo de la Rambla, casi la Gran Vía que vivimos, y ese es el recorrido de la ciudad y me llena, ¿sabes? Me llena porque voy pasando por calles, aquí mi padre me traía de pequeño a comprarme un Frankfurt, aquí los helados del Capricino me sentábamos a de esto, o sea, cada rincón de la ciudad tiene un recuerdo y lo voy saboreando en el caminito e intento venir todas las veces que puedo caminando a casa. Lino, això no pot fallar. Això no pot fallar. A part que, de moment, 7 punts de 9. Fa 55 dies que estem immersos en aquest citral, que només hem jugat 3 partits en 55 dies. Però, escoltant-lo, això no pot fallar. No, no, va, jo crec que s'estan treballant, s'estan deixant la pell en l'intent, no? Jo vaig viure directament la victòria allà a Castelló, vaig tenir la sort d'anar allà i viure de primera mà allà al palco i jo vaig gaudir de moltíssima alegria de poder guanyar, que feia 3 que no ho fèiem, no?
I després l'empat de Costa Brava i la victòria de l'altre dia, amb molt bona imatge, sensació d'equip, dona, a veure, jo ara mateix signaria salvar-se, està claríssim, no podem parlar de moltes més coses, però jo crec que estan treballant bé i l'equip sembla que està, també està il·lusionat, està posat i ganes de que això canviï, no? I bueno, el dia a dia serà el que ens dirà com anirà el tema, però ganes tenim tots i li donem molt, li desitgem molta sort perquè serà la nostra, la mateixa sort. En la vostra època, el primer equip del Centre d'Esport Sabadell era una època que hi havia molts jugadors, com dèiem, de Sabadell, també de Terrassa, no? Jo recordo Lino, Roberto, Saura, Manolo García, l'altre Manolo, que també jugava de defensa, Manolito Doval, que també va estar en dinàmica el primer equip, Piti, Pedro Mengual, Olit, que és un jugador bastant oblidat, però que va jugar uns quants partits amb el primer equip, també un partit que va ser el descens contra el Marbella, Garzón, i Manel, que tot i nascut a Ripollet el tenim afillat aquí, però ell sempre diu que és de Ripollet, però com que va venir aquí a l'hospital a néixer, doncs, sí. Per posar anècdotes, sinó com parlàvem Joaquín Priego i altra gent doncs, de Terrassa, això ara mateix, Lino, això és impossible. És molt difícil, no sé per què no passa, no? Perquè jugadors d'aquí de la Sabadell o al voltant, hi ha molta gent per Espanya jugant i per Catalunya, no sé, bueno, jo què sé, és difícil dir el per què, el que està clar que és una realitat, i sap greu perquè és el que parlem, no? Igual que Manolo ara té aquest afegit, aquest plus de sentiment de ciutat i sempre serà una mica més, ojalà algun dia tinguin més gent com han tingut altres èpoques de la ciutat o del voltant, no? que això, vamos, és molt important per sentir el sentiment aquest d'identitat. Ara costa molt més i aquí no el tenim ara, no? I és que el futbol s'ha globalitzat, sí. Manolo, ara s'ha de sí. buscar on sigui. Sí, si sirve de consuelo, un poco lo que pasa aquí en el Sabadell pasa en todos los sitios. Uh-huh. En el Murcia también hay pocos murcianos jugando en el Real Murcia y la globalización, como tú dices, hace que los jugadores, pues bueno, deambulen por clubes que normalmente son lejanos a su ciudad de origen, pero son las circunstancias, el fútbol ha cambiado mucho desde nuestra época ahora. Ara, després de la pausa, farem una mica de balanç de com està el tema del mercat de fitxatges. Avui ens ho passarem bé amb la pissarra Maron Rey i Dani Sánchez i descobrirem un jove que arriba al futbol base del Sabadell, arriba a entrenar amb el primer equip, juga alguns amistosos i ara el tenim a Estats Units, a l'Inter de Miami, i acaba de fitxar per la millor empresa de models del món i estava al Centre d'Esport Sabadell. Ho expliquem després. Club Tenis Sabadell patrocina aquest espai. Doncs ja som a la segona part de l'Arlequinat, pendents de dimecres, que per fi torna al futbol, Sí. Esteu preparats per jugar a futbol? Sí, por fin nos van a dejar jugar un partido que hemos preparado durante toda la semana, porque ha sido un preparar y guardar en el cajón, preparar y guardar en el cajón, pero bueno. A mi em toca ara parlar una mica d'aquest mercat de fitxatges, a l'espera de si es pot fitxar un central, ja és igual que sigui esquerrà o dretà, a lo millor no es fitxa cap central, perquè sempre sabem que Iago Indias pot tornar a fer aquestes funcions si és necessari, perquè el tema Gales, la cultural, continua dient que no surt de Lleó, però en cas que surti i té l'oferta del Castelló, acaba de ser pare, ell és de Vall d'Uixó, normal és que se'n vagi a Castelló. Cal valorar si realment fa falta. El que està clar és que necessitem un extrem, encara que s'ha parlat molt del davanter, que també el necessitem, un extrem el necessitem. S'ha parlat d'Alberto Fernández, que estava a l'UCAM, per tant el Monitis el coneix perfectament i segur que Manolo Sánchez també. És un jugador que de moment no deixen sortir, és sub-23, allò que parlàvem de la plaça. L'altre dia, en l'últim partit, no va estar ni convocat, però aquestes negociacions sempre són complicades. No he dit que sigui aquest, he dit que s'ha... que és clar, el Sabadell ha parlat amb molts jugadors, no? Com també s'ha parlat d'Iker Amorortu, ell vol jugar de davanter, potser
el que realment es podria el Sabadell veure'l més com a banda. S'ha parlat amb la Morevieta, però també són negociacions que en aquests moments, el que he dit al principi va a missa. L'operació que està més avançada ve del futbol francès. I com diuen, hasta aquí puedo leer. Perquè el problema és que, clar, no haver jugat aquests dos partits, el Sabadell, hi ha molts jugadors que el que veuen és que el Sabadell és tercer per la cua. I això fa que hi hagin jugadors, diguem ja experimentats, que tinguin dubtes, no? I després els bons sub-23 es paguen a preu d'or. I evidentment el Sabadell no està per pagar a preu d'or. Però dimecres juguem, el que val és guanyar l'Alcoyano i després ja començaran a arribar les bones notícies. Tranquilo, Manolo Sánchez, que no te voy a preguntar por este tema, però tu, Lino, sí. Tu sí, Lino. Jo em puc mullar. Et pots mullar. Mulla't, sisplau. Què li fa falta a aquest equip? Bueno, li fa falta, jo crec que el que d'alguna manera s'està aconseguint en els últims partits, sumar punts per agafar aquesta confiança que necessita un equip de futbol. No? Lògicament, el dia a dia han de treballar pues bueno, la forma que l'equip tècnic, l'entrenador vulgui, però, i els jugadors estan a tope, però és molt important. Les dinàmiques aquestes que hem tingut durant molta part de la temporada no era la bona, la ideal, i ara ojalà se pugui aconseguir. No? Falten resultats, falta confiança, i continuar la dinàmica de joc que van tenir l'últim partit. Jo ja afirmo amb això. És que com es manté la tensió al vestidor amb aquestes aturades constants? Hi ha hagut Covid, després el Covid l'han tingut els altres, després hi ha hagut aturada per Nadal, després hi ha hagut aturada per Copa del Rei i Supercopa. És molt difícil. En aquests moments ha sido el caballo de batalla nuestro, del cuerpo técnico, conseguir que los entrenamientos mantuvieran el nivel de intensidad, el nivel de atención, el nivel de implicación que requieren para pues, luego poder competir, porque en el fondo el domingo es un reflejo de la semana y no hay nada mejor para que el jugador entrene fuerte y compita que la competición en sí misma, ¿no? Entonces, al ver que cada vez que se acercaba a un encuentro se suspendía por algún motivo, pues era otra vez volver a levantar al grupo con sesiones para que no bajaran, porque las dinámicas, igual que son buenas, en el momento en que bajas un poquito el nivel, luego cuesta volver a enderezarlos, ¿no? Y ese ha sido nuestro caballo de batalla, conseguir que estos parones continuos afectaran lo mínimo posible al grupo a la hora de perder ese punto de intensidad competitiva. Els jugadors ara venen de casa canviats, no estan al vestidor, van als llocs canviats, surten suats anant-se'n a casa a dutxar. Tot això és molt difícil, Manolo Sánchez. Y además que resta muchísimo, Xavi, porque el vestuario, y el Capi lo sabe, el vestuario es la casa del grupo. Si no está el vestuario, son pequeños huérfanos. Quines dues temporades. Nosaltres, bueno, jo sempre he dit, ha canviat la societat, ha canviat el perfil de pensament de les persones en general, el futbolista també, més individualista, més... Però en aquells anys que nosaltres vam jugar, vam fer molta cosa dintre d'un vestidor per poder solventar o solucionar moltes coses pel club. I això és la convivència del dia a dia en el vestidor, anant junts allà, i ara, amb el Covid, és molt complicat. I ja la societat ha derivat molt en aquest sentit i el Covid pues, no ajudarà gens ni mica amb això. Portem dues temporades amb el Covid pel mig, però a la vegada amb l'ascens al futbol professional, amb la pèrdua del futbol professional, amb un inici de temporada inesperat veient la plantilla de jugadors. No ha de ser gens fàcil portar diguem, la teràpia de grup que s'està fent constantment ha de ser molt, molt, molt forta. Jo crec que a nosaltres, al Sabadell, lògicament a tothom l'ha anat malament i perjudicial, però al Sabadell, per ser les circumstàncies que ha tingut de pujar en aquell moment, l'ha anat en contra, el tema socis, el tema tal com es va començar tant la primera, la temporada de segona, com aquesta... Tot ha anat molt en contra. Bueno, són circumstàncies i és el que hi ha, no podem canviar. Això està donat i ho hem d'assumir, intentar treballar, no hi ha una altra. I què pensen els jugadors sobre aquestes situacions que estan vivint, el Covid, les aturades? Avui ha parlat Guillem Molina.
no sé si es positiva o no, però també sí que és veritat que venim d'una dinàmica bona i, bueno, jo, en la meva opinió, jo penso que el que és per a, pues, no és positiu, però bueno, ens ha tocat viure aquesta situació, que ens han anul·lat els dos partits que teníem, el del Betis i el d'Albacete, però bueno, nosaltres, ja, com ja et dic, hem seguit entrenant igualment, intentant no perdre la forma. També és veritat, pues, que bueno, pues, al final, si no tens partit, també tens més temps per preparar el següent. Jo crec que no hem de mirar tant la classificació, jo crec que el que hem de fer és guanyar el partit contra l'Alcoyano, augmentar la ratxa, que al final, vulguis o no, encadenar punts és important, i fer-ho de manera seguida també, perquè al final això ajudarà la dinàmica de l'equip, i al final hem d'anar partit a partit, i més ara que tindrem molts partits seguits, no? El que pot aspirar l'equip serà dependrà del rendiment que nosaltres donem. Nosaltres, ara mateix sí que estem allí baix, queda la meitat de la temporada, més de la meitat de la temporada, i bueno, a mesura que anem aconseguint punts, doncs veurem quin serà el nostre pròxim objectiu. Jo crec que cada vegada estem entenent més la idea de joc que ens proposa el míster i el cos tècnic, i respecte al joc, jo crec que potser hem canviat una mica, que a part de ser un equip que li agrada jugar a la pilota i tindre la possessió, que en diferents fases del partit, depèn de si ho necessitem o no, també som capaços de jugar una miqueta més directa i no fer un joc potser tan elaborat. I llavors, doncs, bueno, tenim aquí dos tipus de manera de jugar, que jo crec que també és positiu, perquè al final també això és una dificultat que li poses al rival, i jo crec que és una miqueta la manera de jugar que tenim ara i el que hem canviat. Les opinions de Guillem Molina. Manolo Sánchez, què és el que us ha costat més amb el vestidor que us heu trobat? Què és el que heu hagut d'incidir més? Bueno, el equipo tenía muchísimas dudas y la confianza muy baja. Luego había mucho miedo a expresarse, y eso ha sido lo primero que hemos tenido que intentar romper, que el jugador hable, que el jugador se exprese, que muestre las dudas que tenga, que no hay ningún problema. Nosotros no somos un cuerpo técnico que cuando le hagas alguna pregunta o le plantees cualquier circunstancia se sienta como agredido. Nosotros necesitamos saber qué es lo que sienten para poder solucionar todos los problemas que puedan surgir. Y eso ha sido lo primero, escucharlos y guiarlos hacia, como dice Guillem, buscar. Es un equipo que tiene un muy buen nivel de juego, pero hay que jugar a todo según esta categoría. Es una categoría que es muy camaleónica, o sea, te tienes que adaptar a campos muy... No es como la segunda A, que todos los campos son extraordinarios y las dimensiones son perfectas. Esta categoría, hay campos con muchas peculiaridades, y el equipo tiene que aceptar que se tiene que adaptar a las circunstancias, pues como dice Guillem, unas veces mirando corto, otras veces mirando largo y mirando todas las secciones del juego. Lino mai ha volgut ser entrenador. El president de club sí, el Tanco, l'Escola de Futbol Sabadell. Enhorabona per que us han canviat la gespa artificial i ara torneu a tenir unes instal·lacions de primera. Però ha de ser difícil, no? Nosaltres hem tingut dos excapitans, Antonio Hidalgo i Juve. Ara tenim un exjugador i sabadellenc, Manolo Sánchez, com a segon entrenador. Però aquesta feina dintre del vestidor i després la gestió del grup, també en el terreny de joc, això no tothom vol ser entrenador. No, no és fàcil, no és fàcil ni molt més. Està claríssim que la figura de l'entrenador és la persona aquella que diguéssim, bueno, el professor, el líder, el referent, i saber tenir a esquerra i saber tenir a dreta i encertar en les seves decisions i com tractar el jugador no és fàcil, perquè el jugador a vegades no es deixa tampoc, no? A vegades es viu
amb un món, no sé, una bombolla, i som, és molt jove el jugador de futbol i li falta una mica saber més coses en la vida. L'entrenador ja està més format, més preparat, ja ha passat per aquest terreny de jugador, i bueno, el problema quin és? Pues encertar en les decisions, en com tractar els jugadors, com deia Manolo, per poder tenir després el dia del partit, que és la, quan de veritat es demostra si està el jugador bé o no. Ahí és quan, bueno, tenir-lo content, tenir-lo, si l'ha d'apretar, si l'ha de pressionar, si l'ha de donar-li un regalet. Aquesta és la funció d'un entrenador, no complicar la cosa al jugador, sinó ajudar-li a fer la seva tasca. I això és una cosa molt difícil, no hi ha varetes màgiques que te diguin seràs bon entrenador perquè has estudiat això. No, això és molt complicat, això és el dia a dia i la convivència, el caràcter, la personalitat, són molts factors que influeixen en el tema. No? Encertar. Ara s'ha d'encertar amb els retocs que s'ha de fer a la plantilla. Nosaltres ara anem a veure un reportatge d'un central esquerrà, tranquils. Està als Estats Units, està sota la tutela del Inter de Miami, l'equip de David Beckham. Va arribar d'infantil cadet, crec que era el passe aquell que hi ha d'infantil a cadet, al centre d'esport Sabadell, ell és de Sant Cugat. Va arribar al primer equip, en dinàmica de primer equip, aquell, recordo bé, el gener, si no m'equivoco, del 2019, hi havia Toni Saligrat, després hi va haver Quico Ramírez, ens vam salvar Olot amb Antonio Hidalgo. Ell buscava minuts, se'n va anar al Prat, xicot amb objectius, va provar el mercat americà, allà hi havia un problema amb el tema del permís de treball, va anar a Croàcia i ha tornat als Estats Units, però perquè ell, a part de jugar a futbol, el que realment és model, i l'ha fitxat la millor empresa de models del món, o això diuen, o això veurem en aquest reportatge que ha elaborat Joan Muñoz. Marc Esturgó. El futbol base del Centre d'Esport Sabadell és un generador de talent i un exemple ben clar és el protagonista que hem vingut a saludar avui aquí a l'estadi de la Nova Creu Alta abans que marxi cap a la seva nova aventura que avui també ens explicarà. Marc Esturgó, què tal? Com estàs? Molt bé. Aquí estem a l'estadi, al meu estadi preferit, la Nova Creu Alta, on tant temps he estat entrenant i disfrutant. I has viscut, ara que parlaves de l'estadi, moltes coses, no només com a jugador, sinó també com a aficionat, no? Sí, exactament. Jo, des de petit, des que vaig néixer, ja em van fer soci al Sabadell. El meu avi, que és més de 50 anys fa que és soci, si no ho recordo malament, és el soci número 6. I, bueno, ell em va fer soci ja des de ben petit i ja porto el cor arlequinat. Tu ets futbolista, és una evidència. Com va començar aquesta aventura? Bueno, lo típic, per un grup d'amics, això, que ells jugaven tots a futbol, doncs em vaig apuntar al cercle sabadellès, i allà vaig estar, ara no et sabria dir quants anys, però vaig estar força temps. Després del cercle vaig passar pel Barça, vaig aprendre molt allà. Bueno, al final és el Barça i està molt bé. I després d'allà vaig passar al Catalonia, que és un equip de Barcelona. I després, a partir d'aquest punt, ja va ser el Sabadell. Ja vaig arribar aquí a infantil. A la transició d'infantil vaig estar al final, a l'infantil A, i vaig passar al cadet C. Vaig acabar la temporada jugant bastant més, ja fins i tot jugava de titular, i vaig passar al cadet B. Al cadet B vaig estar amb Marc Nomen, i després aquest pas ja va ser el pas del juvenil, i bueno, ja el juvenil va ser juvenil C, juvenil B i juvenil A. I el juvenil A ja va ser el que vindrà ara al primer equip. 2019, amb Toni Saligrat, apareix l'oportunitat d'entrenar amb el primer equip. Què recordes d'aquella experiència? Jo, fins i tot quan estava al futbol base, venia aquí com a aficionat. M'impactava veure jugadors que jo anava cada cap de setmana a veure'ls, i al final acabarien sent els meus companys. Fins i tot l'entrenador. I sí, va ser dur, però ho recordo molt bé. Una bona experiència on vaig aprendre moltíssim i bueno, m'ha marcat un abans a un després. Com estàs vivint aquesta temporada al centre d'esports tan complicada? Ara sí que és veritat que m'han quedat bons resultats. Ets optimista? Com ho estàs veient? Soc optimista. Jo amb el Sabadell sempre seré optimista. Esperem que vagi pujant i que no freni ara en sumar punts i seguim així. Marc, com recordes aquella sortida del club de la teva vida? Va ser un moment molt dur, perquè al final surto, com bé dius, del club de la meva vida.
va ser pujar a segona i jo vaig firmar pel Prat. Vaig firmar pel Prat a segona B quan estàvem confinats a casa, que aquell moment va ser molt difícil per mi, mentalment molt difícil, però a dia d'avui ho agraeixo perquè em vaig planificar bé. Va ser una època molt mental, molt de lluitar contra un mateix i de veure pues, futur a la meva carrera. Marc, amb 22 anys has viscut, vaja, moltes coses, moltes més de que molts joves amb 22 anys. Explica'ns aquesta aventura després del Prat, aquest pas per Croàcia. Primer vaig estar, bueno, estava al Prat, però en aquell moment el que es necessitaven eren minuts pel currículum, per la meva fitxa com a jugador, i no els estava tenint. I llavors vam prendre una decisió molt radical d'un dia per l'altre. La meva família es va quedar pasmada, però bueno, al final forma part de la vida futbolística. El meu representant és americà, és de Miami, i em va dir, saps què? Vine a Miami. Ell és Juan Pablo, es diu Juan Pablo, el meu representant, i bueno, li dec molt, li haig d'agrair gran part del que ha fet, de l'esforç, d'acollir-me, és una gran persona i li dec molt. I llavors arribo ja a Estats Units i a Miami hi ha l'Inter de Miami. Jo li vaig dir, quiero el Inter de Miami. I llavors vaig començar a entrenar, vaig fer la pretemporada, però hi havia un problema, i és que no podia jugar els partits per un tema del visat, de papers, un tema jurídic. Jo em volia quedar, però si no jugava no estàvem complint l'objectiu que buscàvem. I llavors va ser el pas aquest que tu has dit, d'anar a Croàcia. Vam dir un dia per l'altre també, vas a Croàcia. I llavors vaig anar a Croàcia, vaig fer la pretemporada allà, però no ens van acabar les condicions i vam dir, torno a Miami, arreglo el problema dels papers, ara ja els he arreglat, ara tornaré cap allà i bueno, farem la pretemporada, si Déu vol, amb l'Inter pugui firmar. Això ja ara es veurà la seva evolució i ja es veurà com va tot, però sí, la idea és la MLS. Has de provar sort també, paral·lelament, en un altre món com és el de la moda. Sí, efectivament, és algo que jo no he buscat mai, però va sorgir així de la nada, com dirien. Un amic em va demanar, mira, pots fer unes fotos per un restaurant que jo estic gestionant? I bueno, li vaig fer el favor, vaig anar allà, vaig fer les fotos, i no recordo qui, va penjar una foto, una story en l'Instagram, i ho va veure un representant doncs de certa importància en aquest món, el qual em va contactar, i llavors ho vaig consultar amb la família, a veure què opinaven, i amb mi mateix, i sí, doncs vaig tirar endavant, és una oportunitat que no podia deixar escapar, i ara bueno, estic firmat amb el meu representant també per quan vagi a Miami doncs poder-ho combinar amb el sector també de la moda, i ara seria futbol, moda, Miami, Nova York, si tot va bé, i sí, molt il·lusionat i amb moltes ganes, perquè al final Nova York és doncs, la ciutat de la moda juntament amb París i Milán, però Nova York sona més potent pel tema americà que hem parlat. El somni americà de Marc Astur pot ser una realitat aquest 2022. El futbolista, format al futbol base del Centre d'Esports Sabadell, provarà sort entre Miami i Nova York. Felicitats, Carles Sánchez, per aquesta edició de tot l'embolcall d'aquest reportatge. Marc Astur, ell ja sabia que aniria a Estats Units perquè es diu Asturgó i va dir Astur, i així ja sona més americà. Manolo, jóvenes con, sí, con aspiraciones. Sí, muy bien. Fíjate, hablábamos antes de la globalización. Con tan jovencitos, la de vueltas que han dado. Yo todavía no había salido los merengues. Pero eso, así está este deporte en este momento. Per cert, el filial va guanyar en un partit boig, Berga 5, Centre d'Esports Sabadell 6, no m'he equivocat, líders absoluts. El juvenil no va jugar contra el Cerdanyola per Covid en l'equip arlequinat i les noies van empatar a Llerona, un resultat important amb un rival directe. Vamos a sacar esto, Manolo Sánchez, está claro. Por supuesto, si no, es imposible no pensar en otra cosa. Va a costar porque salir de abajo es de las tareas más difíciles que hay en el fútbol. Mantenerse arriba y salir de abajo tiene un desgaste enorme, pero estamos convencidos, la plantilla, nosotros y no hay otra. O sea, es, eh,
he venido a eso, Xavi, si no... Efectivament. I en bon ambient tot és més fàcil. Vegin la pissarra amb Aaron Rey i Dani Sánchez. Hola, arlequinados. Vamos a jugar a la pizarra. Espero que os guste. Que no hacerte más preguntas, Dana. Un saludo. Me ha reído mucho, ¿eh? Ten cuidado con las faltas de ortografía, que no se ve ahí. Pombe V. ¿Ya? ¿Ya? A ver, vale, lo cumpliste ayer, ¿sabes? Sí que se acierta, ¿eh? ¿Ya? Tú, esto borra fatal. ¡Cocinero! A ver, vale. Yo creo que sí. La mía para afuera. El mata, ole, ole. Sí, no, ole, ole. Esto lo sabemos. Vamos en el coche. Vamos en el coche. No. No. Sí. Pero no, güey. ¿Cómo nos conocemos? Iba por el del fútbol, yo. Pero... Lo dije, ¿qué dije? Todo. Ando siempre. Yo Ronaldinho. La vida. Eso es el Barça. Hermoso. No me la juega. Ni yo. Tito. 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 Es demasiado. No, de quemar dibujos, sí. Pero bueno, se entiende. Yo creo que sí, ¿eh? Buah, quemar dibujos, loco. De la carita sonriendo, echando lágrimas. Ah, yo sí, tío. Yo puse la de la vida. No, en la vida. Sacando de lengua. Yo te lo hice mucho de mono, así. Mira qué mono. Bueno, te voy a ganar ahora. Voy a mentir ahora. A ver, digo, ¿con quién? Dilo. Lo tienes que decir tú, ¿quién, no? Pero yo puse todo, sí. Pensé que ibas a decir, yo qué sé, yo con todo. Me río bien y he acertado, ¿sabes? Freud, ¿no? ¿Yo con Freud? No sé, te pregunto. Ya no sé, tío. Nula esta, de verdad. Está nula, ¿no? Está nula, ¿no? Y pensé, es decir, yo con todo, tal, y yo... Ah. ¡Eh! Me quedo feo. Espera que te pinto, man. Hostia, no, está bien hecho. Hostia, la cama, hermano. No, un placer, hermano. Te he ganado. Me conoces más que yo a ti. Te invito a la cena. Esperemos que os gustara más el gorro que el vídeo y nada, iros a rodar. Suscribiros al canal, eso vale, si no... Aquí está el link. Quina manera d'acabar gairebé el programa, Manolo Sánchez, val més que hi hagi bon rotllo, no? Sí. Que no tensió, que ja de per si la classificació ja tensiona prou. Sí. Eso, como te comentaba antes, lo primero que hemos intentado conseguir es que el jugador se abra, que el jugador hable, que el jugador se exprese y que entre todos empecemos a hacer una familia, porque es lo único que nos va a sacar de abajo. Y lo importante también era centrarnos en el día a día, en centrarnos en el objetivo inmediato y olvidarnos de mirar a otras cosas que lo único que pueden hacer es preocupar más al jugador, tensionarlo más, y que no es nuestra batalla en estos momentos. Y de momento, pues en eso estamos, porque son muchos los equipos que por mirar lejos
a estas alturas, cuando se han dado cuenta ya no han podido salir de abajo, y nosotros lo que queremos es centrarnos para salir de abajo, como dice Guillem, la rueda de prensa lo antes posible, y luego pues ya veremos hasta dónde podemos llegar. Aquesta categoria donarà moltíssimes voltes. Nosaltres tornarem dilluns que ve, quan el Sabadell haurà jugat contra l'Alcoyano i contra la Balona, vés a saber, i a punt de jugar contra el Betis Deportivo. Ens venen ara sí uns dies molt intensos, que esperem que el Sabadell aprofiti bé i, per tant, que tinguem opcions de veure el got mig ple, no, que va pujant i que anem mirant amunt i deixem de mirar avall, perquè ja ho hem fet masses mesos, no? Gràcies, Manolo Sánchez, per acompanyar-nos, per haver pogut fer una mica de repàs de la teva vida com a sabadellenc i com a arlequinat, però també com a jugador i com a entrenador. Moltes gràcies, Manolo. Muchas gracias a ti, Xavi, por estos recuerdos que me has mostrado y por este reencuentro con mi capi aquí en tu plató, que sepa que él ha sido un entrenador dentro del campo para mí. Moltes gràcies també, Lino, per haver-nos acompanyat. Millor final impossible, no diguem res més. Munts i a la gàbia, tornem dilluns que ve, esperem que amb bons resultats del nostre centre d'esport Sabadell. Club Tenis Sabadell ha patrocinat aquest espai.